Després ens posem més seriosos. Fem una barreja de cançó i recital. És l'Imagine, de John Lennon. Escolteu bé la lletra. És un cant a la pau i la tolerància que necessitem tant en aquest món. Per no acabar tristos, tornem amb la Manxeta. Tots la coneixeu. Cantem Ara és Nadal de Lexus, el grup que ens va visitar el curs passat. Vinga, Mariona, anem a xerrar i a cantar. Els nostres companys ens esperen.
Imagina que no hay cielo. Es fácil si lo intentas. Sin infierno bajo nosotros, encima de nosotros solo el cielo. Imagina a todo el mundo viviendo el día a día. Imagina que no hi ha estats. És fàcil si tu vols. Res per morir o per matar, i tampoc religions. Imagina't tota la gent vivint la seva vida en pau. Puedes decir que soy un soñador, pero no soy el único. Espero que algún día te nos unas y el mundo será solo uno. Imagínate que todos viviéramos en paz. Imagina que no hay posesiones. Me pregunto si puedes. Sin necesidad de envidias o hambruna, personas viviendo en hermandad. Imagínate a todo el mundo compartiendo el mundo. Diràs que sóc un somiador, però no sóc l'únic. I espero que algun dia t'uneixis a nosaltres i aleshores només hi haurà un sol món. Imagina que tota la gent vivia la seva vida en pau.